És una feina que no coneix descans. És el llegat que mai s'ha de perdre. La saviesa que es transmet. Són les senyes que han deixat els qui ens han precedit. Una tradició, un costum, una vida. Un treball dur, constant i essencial que persevera una part de la nostra identitat. És un compromís amb els que vindran. De respecte per la nostra història. La lluita per mantenir una raça. Un art, un llegat. Un exemple de noblesa, de dedicació. L'esforç de qui coneix la terra i la mar com es coneix un mateix. Una riquesa que no té preu, que és única i irrepetible. És una raó de ser. Un recordatori constant d'on venim i cap a on hem d'anar.